Mireu que és curt, només té una línia. Diu el següent. Disposició final. La publicació d'aquesta Constitució catalana deroga en el territori de Catalunya la Constitució del Regne d'Espanya aprovada el 6 de desembre de l'any 1978. Ja donaré la paraula al regidor i després fem el debat que ho considereu oportú. Veieu, al final de tot, que el que s'haurà de fer és un referèndum, un altre referèndum. Heu de fer un referèndum per decidir definitivament si ens n'anem i farem un altre referèndum. No ens en deixen fer i ara en farem 2 o 3. Mira per tu. Li haurem agafat gustillo, això del referèndum. Doncs en farem un per aprovar la Constitució, perquè evidentment la Constitució la redactaran una comissió mixta, tenim previst, serà una convenció constitucional, una comissió mixta entre diputats, però entre també representants de la societat civil. Però l'haureu d'aprovar o rebutjar en referèndum als ciutadans. I una cosa que estem debatent i que ja us demano que aneu reflexionant, però en el seu dia serà important, és si l'hem d'aprovar en bloc o ho podem fer per articles, per capítols, etc. Perquè un pot dir, hosti, estic d'acord en gairebé tot, però escolta, jo l'article, per exemple, el de l'exèrcit, doncs no, de cap de les maneres no el vull tenir. O un altre, que digui, escolta, jo el tema de la cooficialitat del castellà de cap de les maneres la vull acceptar. I és la ciutadania la que ha de decidir si això ha de constar o no ha de constar en el nostre marc constitucional. I aquí teniu, en l'última, això és la Convenció Constitucional, això de que redacten les Constitucions, comissions mixtes entre els diputats del Parlament i representants de la ciutadania, tampoc és un invent que farem a Catalunya, Mireu, aquí teniu uns quants que s'han fet així. Ho va fer Quebec, ho ha fet Islàndia, ho ha fet Irlanda, ho han fet els Països Baixos, ho ha fet Ontario, un dels estats del Canadà. Per tant, escolta, tampoc és tan nou, això. I per últim, aquí teniu els punts bàsics de com serà la nova República de Catalunya. Us els llegeixo, només els llegeixo, i després en el debat, si voleu, en anem parlant. Evidentment serà una república unicameral, no tindrem senat. Senat espanyol és un cementiri d'elefants on hi van els que perden les eleccions, senyora Rita Barberà, senyor Camps, senyor Fabra, etc. Us proposem que la república tingui, com Alemanya o França, un o una cap d'estat i un o una cap de govern, persones amb funcions diferents, i per tant si un és home, l'altre que sigui dona. Tercer, us proposem que estiguin prohibits constitucionalment els indults governatius. Aquella persona que és condemnada per un tribunal de justícia, després de totes les garanties, un judici just, etc. Per posar la mà a la caixa, perquè bàsicament els indults es donen en temes de corrupció, us podeu imaginar. Doncs aquella persona ha de complir la condemna que sigui justa i imposada pel tribunal exactament igual que qualsevol altre ciutadà. Perquè si no, allò que tots som iguals davant de la llei és una mentida, és una fal·làcia. Este es de los nuestros, l'indultem. Este es enemigo, pues no l'indultem. O no lo conoce nadie, pues evidentment que tampoc l'indultem. Per tant, prohibició constitucional dels indults. Ja us he dit, prohibició de les majories absolutes. Si un partit polític o una candidatura, llistes obertes, per tant hi haurà molta barreja, com us podreu imaginar, seran uns ajuntaments i un Parlament molt obert, el que tindrem en el futur. Però hi ha algun regidor, i em sap greu pel Joan, perquè no va per ell, però home, com que és l'únic regidor que em sembla que hi ha a la sala, si hi ha algun regidor que no compleix el programa electoral que vosaltres vau votar a favor seu, com que estem complint el contracte social que Rousseau va dir, que cada vegada que votem estem adquirint amb les persones que resulten elegides, farem referèndum revocatoris. De la mateixa manera que l'heu elegit, el destituireu. Exactament igual. Ara no. Ara us heu d'esperar les properes eleccions, d'aquí 4 anys. Punt número 6. Volem que els drets socials, el dret a l'habitatge, el dret al treball, siguin, el dret al medi ambient, siguin drets fonamentals, drets executius. Llistes obertes, que ja us ho he comentat, també. Limitació de mandat a 2 legislatures. Ja no hi haurà gent com el senyor Duran i Lleida, que està 37 anys a la política, vivint, i no en té prou, perquè es torna a presentar. Separació de poders, efectiva. De la mateixa manera que us proposem que el cap d'estat l'elegiu els ciutadans per sufragi lliure universal, el president del Tribunal Suprem de la República també us demanarem que l'elegiu per sufragi lliure universal. Que no pot ser aquesta elecció dels jutges a dit
amb els organismes que acaben tenint l'última paraula. Suposo que tots sabeu que l'exemple del Tribunal Constitucional espanyol és el més clar. Qui presideix el màxim organisme de la justícia espanyola? El senyor el senyor Pérez de los Cobos, que a part de no ser jutge, no és jutge de carrera. No, perquè la llei del Tribunal Constitucional diu que poden ser magistrats del Tribunal Constitucional, jutges de carrera, fiscals, advocats de l'Estat, diputats, senadors, professors d'universitat, etc. El senyor Pérez de los Cobos no és jutge de carrera, és professor d'universitat. Però, carambes, precisament una assignatura és el dret laboral que va servir a través dels seus assessoraments a la FAIS per redactar l'última llei d'acomiadament lliure. Doncs aquesta persona, per premiar-li els serveis prestats, president del Tribunal Constitucional. Això hem d'evitar que la nova Catalunya passi. I per últim, el tema del català, de l'idioma. Jo sé que és un tema sensible. Hi ha gent que ens diu, escolteu, Catalunya només ha de tenir una llengua oficial. I jo ho entenc, sobretot perquè és una llengua minoritzada, el català, i l'hem de protegir. Però també hi ha molta gent que ens diu, escolta, no tractem el castellà de la mateixa manera que ells ens han tractat a nosaltres amb el català. I siguem conscients de la realitat demogràfica de Catalunya. Suposo que sabeu que les últimes estadístiques de l'INDESCAT demostren que un 53% dels 7,5 milions de ciutadans que vivim a Catalunya tenen en primer o en segon grau ascendents que han nascut a altres llocs de la península ibèrica. Aquesta gent són tan catalans com nosaltres i tenen els mateixos drets que nosaltres. Però probablement, per les raons de llengua materna, tenen més tendència a utilitzar el castellà que no pas el català. Doncs el que hem de mirar és de fer una mica el que passa al carrer, de conviure, de no fer font de conflicte una cosa que no ha de ser. Però això sí, totes les administracions públiques evidentment han de treballar de manera preferent amb l'idioma oficial del país, que ha de ser el català. I al costat us he posat un petit resum, que ja no entraré, de com estem dissenyant l'equip que jo ara coordino el nou sistema judicial. I només us comento una cosa, perquè n'ha fet esment, em sembla que ha sigut en Josep Maria, que a Sant Cugat no teniu jutjat. Doncs mireu, apartat número 1, jutjat de proximitat. Totes les poblacions de més de 10.000 habitants tindran com a mínim un jutjat. Sant Cugat sou 100.000, doncs segurament us en tocaran 10. 10 jutjats. Jutjat de proximitat vol dir que tots els pleits es tramitaran en base a una llei que permetrà una agilitat que ara és impròpia del sistema judicial espanyol. Tots recordareu aquestes imatges dels sumaris i papers, les taules, les prestatgeries dels jutjats. Això no ho veureu. Això no ho veureu a la nova Catalunya, perquè tot estarà digitalitzat. Tot estarà informatitzat. Només s'haurà d'obrir la pantalla de l'ordinador davant de qualsevol consulta del ciutadà. I permeteu-me que us faci una última promesa. Jo confio que quan es constitueixi el Tribunal Suprem de la República de Catalunya, per tant, a finals del 2017, i per tant comenci la seva funció a celebrar el primer judici i redactar la primera sentència que dicti sigui la d'anul·lació del procés i condemna del president Lluís Companys. Abans de donar-vos la paraula, que us la doni immediatament, perquè hi ha molta gent amb moltes ganes d'intervenir, segurament. Primerament, dir-vos, jutge Vidal, que sempre sou molt benvinguts a Sant Cugat, i la demostració d'avui, el que ens obliga, i d'alguna manera ens força, és que la pròxima vegada que vingueu haurem de triar un auditori una mica més gran per encabir-hi absolutament la quantitat de gent que hi ha aquí i que vol intervenir també tota ella. També, una mica recordar que Sant Cugat. M'ha agradat bastant el que heu dit sobre com s'hauria d'elegir el nostre pròxim ajuntament. Em sembla interessant i em sembla molt important que així es fes. Per altra banda, jo simplement recordar, i ja donar-vos directament la paraula, que Sant Cugat, en les eleccions que vam fer, en les eleccions últimes, doncs vam guanyar el plebiscit aquest que a més a més ens recargolen i ens van dient sobre el número de vots, etc. Bé, Sant Cugat està preparat per quan vingui el pròxim
referèndum, poder-lo guanyar i contribuir amb la resta de ciutats que hi ha per aquí al voltant a guanyar aquest referèndum. També Sant Cugat, d'alguna forma, ha d'ajudar segurament algunes ciutats que tenim per aquí a la vora, amb unes dificultats potser més grans per la simple composició de la població i demogràfica, els hem d'ajudar una mica que ens vinguin els números una mica que tenim aquí a Sant Cugat per poder guanyar també el pròxim referèndum. En qualsevol cas, benvingut, jutge Vidal, i aquesta no serà l'última, Segur que no. D'acord? Us passo directament la paraula, em sembla que us donarà dones tu les paraules, no? Molt bé, doncs demaneu la paraula. Jutge Vidal, a una de les últimes conferències que vaig assistir... Perdó un momentet, disculpi'm un segon. El jutge Vidal és partidari, moltíssimes gràcies, sempre pensant en els altres. Obrirem el torn de preguntes també a l'altra sala. Si en cas els informem que qualsevol persona que vulgui participar, sisplau, els hi fem arribar el micròfon. Gràcies. Deia que a una de les conferències que vaig assistir es recomanava que portéssim a la cartera unes recomanacions que vostè va fer. I l'última part diu que no existeix cap norma que prohibeixi a la ciutadania, quan existeix contradicció entre la legalitat constitucional i la voluntat democràtica expressada pel poble, sempre ha de prevaldre aquesta, del poble. I que això, segur que si es presenta al Tribunal Internacional de Brussel·les, s'aprovarà. Quan és el moment de poder-ho fer ja? Perquè si no s'actua directament al Tribunal Internacional, el govern mai permetrà fer cap gest. Efectivament, el que acaba de fer esment el vostre convilatà és un fragment de la sentència que va dictar l'any 2010, l'octubre del 2010, el Tribunal Internacional de Justícia en relació al referèndum d'independència de Kosovo respecte de Sèrbia. I va validar, efectivament, aquest resultat dient: la llei és una eina. La llei serveix per resoldre conflictes. Per tant, quan hi ha un conflicte entre llei i legitimitat democràtica, voluntat pacífica majoritària d'un poble, sempre preval aquesta. Perquè és precisament el poble el que pot canviar la llei. No és mal la llei en si, que al fi al cap la fan uns quants representants escollits pel poble, és veritat, però al fi al cap és una democràcia representativa, no pot mai coartar la llibertat de la democràcia participativa del poble. Quan podrem demanar-li al Tribunal Internacional de Justícia que digui exactament el mateix per Catalunya respecte d'Espanya, com ho va fer de Kosovo respecte de Sèrbia? Quan hàgim exhaurit totes les vies jurídiques i polítiques que permet la legislació espanyola interna. I ara les estem començant, per dir-ho d'alguna manera. Segurament, si aquest escenari es pot donar, de que hàgim d'acudir al seu dia al Tribunal Internacional de Justícia, aquest escenari es donaria a meitats del 2017 si no hi hagués cap manera, cap possibilitat d'arribar a cap tipus d'acord amb l'Estat espanyol. Sobre la secessió em refereixo. Llavors es podria demanar la intervenció, la mediació, l'arbitratge del Tribunal Internacional de Justícia. I llavors allò que no hauríem aconseguit durant tot l'any 2016, que és quin dia, quin lloc i a quina hora ens trobem la representació, la delegació de Catalunya i la delegació d'Espanya, llavors ho fixarà el Tribunal Internacional. Dirà, doncs miri, vindran tal dia i tal hora a Brussel·les o a la Haia, vostès i vostès. Doncs posarem sobre la taula cadascú el cas i el tribunal dictarà el seu dictamen i hi haurem de passar-hi tots. Jo estic molt tranquil si arriba aquest dia. Preferiria que arribéssim a un acord pactat, sempre és millor el pacte, l'acord. Però si és impossible i arriba un dia que ha de ser el Tribunal Internacional de Justícia el que ens ha de dir què hem de fer, jo estic molt tranquil, perquè només li demanarem que faci exactament el mateix que ha fet amb el cas de Kosovo i Sèrbia, res més. I evidentment la posició de la jurisprudència internacional ens és favorable, perquè no hi ha cap norma de dret internacional, cap, que prohibeixi la separació d'un territori, d'una nació, del seu estat matriu, per molt que estigui a dins de la Unió Europea. Senzillament això no està regulat, no està previst. Per què? Perquè quan es va fundar la Unió Europea a ningú se li va ocórrer que això pogués passar. Però escolteu-me, tampoc estava previst
l'adhesió d'un altre estat, com és el cas d'Alemanya, que es va afegir a l'Alemanya de l'Est, ja que ho van resoldre ràpidament i sense conflictes. Per què? Perquè la República Federal d'Alemanya era un estat civilitzat, era un estat democràtic. I en canvi, l'estat espanyol, aquest és el hàndicap que tenim, no n'hi ha cap altre. Moltíssimes gràcies per la seva intervenció tan brillant. Moltíssimes gràcies per la seva intervenció tan brillant que ha tingut. Moltes gràcies a vostè. I jo tinc un dubte, un dubte no, però m'agradaria saber... Jo en tinc molts, de dubte. M'agradaria saber la seva impressió sobre un principi que jo penso que és un principi que està a la base dels drets humans i dels drets dels pobles. I em refereixo una mica a el que ha dit el senyor abans, que ha intervingut davant meu, que m'ha aixafat una mica el tema, però bueno, és el dret que tenen els pobles a la desobediència civil. Això està reconegut per filòsofs com el Felix Habermas, en fi, diversos filòsofs, l'Arendt, etc. I no solament és el dret dels pobles a desobeir, sinó és l'obligació de desobeir dels pobles quan les lleis no el deixen expandir-se, com és el cas, evidentment, de Catalunya. I això no he vist enlloc, que hi hagi debat sobre aquest tema, que considero que és un tema cabdal. M'agradaria saber la seva posició. Anem a veure, sempre que es parla de desobediència, és un concepte perillós, perquè si diem de manera genèrica una llei injusta es pot desobeir, llavors entrem en un terreny de i què és just i què és injust, perquè si em toca pagar a mi un impost que jo considero que és excessiu i és injust, no el pago, i llavors no em pot perseguir la llei, anem malament. El que decideix el que és just o no és just, precisament, i per tant el que acaba sent llei, precisament són els representants legisladors, els diputats, que escolliu els ciutadans cada vegada que hi ha eleccions. Ara bé, això significa que hem de complir a cegues totes les lleis? Doncs no, perquè com vostè diu molt bé, des de la filosofia jurídica, Joan Habermas, en fi, molts altres, diuen, escolti'm, tot té un límit. I quan el representant, és a dir, els diputats, en aquest cas podríem parlar del Partit Popular o del PSOE, de l'estat espanyol, utilitza de manera espúria aquella representació democràtica legítima que li ha donat el poble per fer el que li dona la gana, és a dir, per vetllar pels seus interessos i no pels interessos de la col·lectivitat, doncs hi ha d'haver la possibilitat de desobeir pacífica i cívicament aquestes lleis per aconseguir, com a mètode de pressió, per aconseguir canviar-les, precisament. A veure, això està legislat en algun lloc? No. La veritat és que no hi ha normativa de dret positiu que ho digui això. Però fixeu-vos en els exemples històrics. Des de Mahatma Gandhi, que va ser el primer que va començar a fer desobediència civil pacífica i va arrossegar milions de ciutadans de la Índia, i d'aquella manera es va acabar l'opressió de l'imperi britànic. Fins a Martin Luther King, a l'hora de qüestionar la legalitat, que era una llei, jo que a vegades sento el senyor Rajoy, o la senyora Soraya Sáenz de Santa Maria. I, bueno, és que és la llei, no? Escolti'm, sí, i a Sud-àfrica també hi havia una llei d'apartheid, i era molt legal, aquella llei, ara era justa. I als Estats Units hi havia la llei de separació, bueno, doncs hi va haver un dia una senyora, com sabeu perfectament, una Rose Parker, que va dir, s'ha acabat, jo pujo a l'autobús i m'assec al seient que trobi, que està reservat als blancs i als negres. Això ho diu una llei injusta, i jo no la compleixo. I arrel d'aquí ja es va anar generant. I la societat avança cap a millor, afortunadament, encara que no en tots els terrenys, tot ho hem de dir, gràcies a coses com aquestes, gràcies a la desobediència civil. De totes maneres, dic que el concepte de desobediència és perillós. És perillós perquè a mi m'agrada més, i últimament, si us hi heu fixat, ja s'està utilitzant. A mi més aviat m'agrada el concepte de no, jo obeeixo les lleis del meu poble, del meu Parlament. I això és el que farem a Catalunya. No desobeirem les lleis espanyoles, no ho farem això. Obeirem les lleis catalanes. I si les lleis catalanes i les espanyoles són incompatibles, doncs que les canviïn. Tan senzill com això. Hola. Hola. A veure, volia anar més ara, o intentar parlar una mica del que pot passar aquests dies, no? Estem el 20 de desembre, hi ha eleccions, i òbviament els catalans som una carta que ha de servir per guanyar molts vots al PP i Ciutadans, amb la qual cosa segur que faran coses que potser fins i tot després els hi van en contra, però és probable que les facin, no?
I més Com ara, que com oferir-nos el que no ens han ofert fins ara? no És anàvem... això o per on vas? A veure. O sigui, clar, acabem d'ofendre... Per coaccionar-nos i amenaçar-nos encara Exacte, més. no? O sigui, acabem de provocar-los presentant un document terrible al Parlament i ells ara han dit que faran servir totes les seves armes, no? La meva pregunta és quines són totes aquestes armes que faran servir o quins podrien ser els seus propers passos? Bé, i un dels propers passos, que de fet ja l'ha anunciat avui mateix Ciutadans, estan preparant per presentar, si poden demà, si no la setmana que ve, un recurs d'empara contra la resolució de la mesa del Parlament de Catalunya admetent a tràmit la proposició. Evidentment, un tribunal constitucional just, normal, imparcial, ni l'admetria a tràmit, un recurs d'empara d'aquest tipus. El Tribunal Constitucional espanyol és capaç de tot. De tot. De tot. Senzillament perquè les persones que estan allà estan escollides totes a dit. I totes pel PP o pel PSOE. Per tant, pot passar qualsevol cosa. Què més poden fer? Bueno, el senyor Rajoy també ho va dir. No me gustaría llegar a l'aplicació de l'article 155, no? La suspensió de l'autonomia. Mirin, coses en poden intentar moltes. Però facin el que facin. Arribarà un dia, jo espero que sigui més aviat que tard, que si la immensa majoria del poble de Catalunya doneu suport als vostres parlamentaris, perquè el govern al fi i al cap el que fa és complir les ordres del Parlament, doneu suport als vostres parlamentaris quan ells decideixin la següent resolució. Hemos recibido del Tribunal Constitucional, perdó, en català, hem rebut del Tribunal Constitucional la suspensió de l'autonomia del no sé què, d'aquí i d'allà, i hem decidit, per majoria, tirar-ho a la paperera. Si el poble recolzem això, aquell dia s'ha acabat tot, perquè tenen força mentre anem obeint les seves ordres. Però el dia que fem desobediència civil, com plantejava el Moguellà, sota la legitimitat democràtica de la voluntat majoritària de les urnes, aquell dia se'ls ha acabat. Fa 30 anys, fa 40, fa 50, aquell dia què passava? Que aquell dia rebíem. Perquè allà ens enviaven els tancs i llavors començaven les bufetades. I evidentment, sempre, nosaltres som pocs, que som pacífics, els catalans, doncs ens tocava perdre. Això afortunadament avui en dia és impossible. Ells saben que aquest recurs no el tenen ja ara. Per tant, el dia que decidim directament, vostès utilitzen un Tribunal Constitucional manipulat. Han aprovat una llei de reforma express, que a més és una llei jurídicament nul·la. Nul·la. Perquè s'han saltat per la via d'urgència tots els tràmits que aquest tipus de propostes de reformes de lleis orgàniques, i això ho sap un estudiant de dret de primer curs, estableix que és l'informe preceptiu però no vinculant del Consell d'Estat i del Consell General del Poder Judicial. I com que això tarda uns mesos, perquè cada un d'aquests organismes té segons la llei, té 60 dies per elaborar els seus informes, se'ls han menjat. Senzillament se'ls han menjat. I això tots els partits de l'oposició al Congrés dels Diputats de Madrid els hi ha dit, Escolti'm, que s'estan saltant tots els tràmits. I jo dic, tant fa, el mateix. Tenim la majoria suficient, absoluta suficient per aprovar-ho. Aquesta és una de les lleis que és de les primeres que es derogarà. Poden fer tot això. Però si ho fan, jo confio que no ho arribin a fer, perquè no hi ha res pitjor que amenaçar a un poble en fer-li una cosa que no pots obligar-lo a complir. O sigui que no passarà res. Sempre que continuem junts, amb coratge i amb empenta, i pacíficament, sempre de manera cívica i pacífica. Tenim una pregunta de l'altra sala. I com ens la faran arribar? Sí. A veure, volia preguntar, abans ens ha promès que ens explicaria una anècdota sobre un oferiment que ens podien fer d'una república monàrquica. És veritat, sí senyor, teniu raó, va, una mica de distensió, Doncs us l'explico, Ens ha arribat, evidentment no us diré ni quan, ni com, ni de part de qui, però ens ha arribat una proposta d'un dels partits polítics que pot ser, un dels que governi en coalició després del resultat de les eleccions del 20 de desembre, que més o menys diu el següent. Ens n'adonem compte que el procés d'independència de Catalunya ja ha agafat un camí sense retorn, és absolutament imparable. Farem tot el possible i, per tant, us demanem que en el seu moment estigueu disposats a seure a la taula per mirar de trobar
una fórmula de possible encaix de Catalunya dins l'estat espanyol, que podria passar, per exemple, i és el primer que ja ens han posat a sobre la taula, retornar-nos a l'Estatut del 2006, íntegre. Fixeu-vos que això és donar-li una bufetada al Tribunal Constitucional enorme, És dir-li, mira, vostè va anul·lar aquest estatut, però ara nosaltres el tornem a posar sobre la taula. Però a canvi, i segurament hi hauria més coses, parlen d'un possible finançament asimètric i aquestes coses. Diu, però a canvi, hauríeu d'estudiar la possibilitat de que el futur estat de la República de Catalunya fos un estat monàrquic. És a dir, una república monàrquica. Clar, d'entrada, Joan, pensava, diu, això no pot ser, això no lliga. Perdó, se sent això no lliga. Què significa una república monàrquica? I ens ho van aclarir, diu, sí, home, que sigueu com Nova Zelanda, Austràlia o el Canadà. Com a igual. És a dir, són repúbliques, funcionen d'una manera absolutament independent, són estats completament independents, però tenen com a simbòlic cap d'estat la reina Isabel II d'Anglaterra. Per tant, el paral·lelisme aquí seria que fóssim una república de Catalunya, però que acceptéssim el mateix. Clar, jo m'imagino que estareu pensant el mateix que vam pensar nosaltres quan vam rebre aquest tipus de proposta, no?